I cantar la base d'Ari. A, B, C, D, E, F, G, aquí J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, V, baixa, doble, V, baixa, X, Y, Z. M'haig de presentar? Hola, em dic Pepi i vinc a fer una petició. Vull que torni el programa d'aquí a Xamfaina, a la Ràdio Televisió Cardedeu, que feia la Norma Lebrero i la Marta Masdeu. Visca la vara, cançó! Hola, som Nicaina i vaig al mil·lenari. Ai, em fa vergonya. Sol, solet, mira'm a veure, mira'm a veure. Sol, solet, mira'm a veure, que tinc fet i t'hem fet. Posa't a papa, posa't a papa. Sol, solet, no té capa ni barret. Hola, som els Miquels Pujades i us cantarem una cançó. Bueno, cantaré jo i tu amb el micro. Sí, provando, provando. Sí, sí. Un, dos, tres. El gegant del Pi, ara balla, ara balla. El gegant del Pi, ara balla pel camí. I la basarària ja la passaràs, molt aviat la prendràs. Hola. Hola, Joan. I molt granes ja et faràs. Hola. Hola. I molts contes ja giràs. Em queixaré de la gent de la tele que no em deixen fer una cosa que m'encanta. Agafar el micro amb la mà. Diuen que no queda bé. Doncs mira, jo em queixo. Hola, sóc la Marta i em queixo de la gent que es pensa que la tele és seva. I de què més em queixaré? Dels pressupostos. Resulta que jo vol dir que he gastat amb des 20 milions de pela, ai, d'euros per gastar-me a Cardedeu. I no me'ls dona. No estic entenent res. O sigui que si algú sap on he d'escriure, digueu-m'ho. Necessito 20 milions d'euros pel meu poble. Hola, jo me digo Pau Sancho. I jo me dic Alba. Plou i fa sol, les bruixes s'espantinen. Plou i fa sol, les bruixes porten dol. Ara em dic Clara, m'estic menjant un plàtan. Està bo, eh? Són dues mares que es troben i una li diu a l'altra. El teu... Ai. Bona nit. El gegant de la ciutat ara balla pel terrat. Heu provat el plàtan amb pa? Està molt bo. I el plàtan amb mel encara està més bo. Always look on the right side of life. Som-hi. Pues mira, que es troben dos mares i una li diu a l'altra: quan fa que el teu net camina? Diu, 3 mesos, diu, carai, sí que deu estar lluny, no? Hola, 1, 2, 3. Soy Max, soc Max de Tubinga. Us voy a cantar un rap en alemán. Ich schieb meinen Körper durch die Welt. Keiner holt ihn ab, keiner hat ihn bestellt. Keiner hat ihn bestellt. Keiner holt ihn ab, trip, trap. Gràcies. Què és això? Què és? Hola, em dic Jordi Estragó i jo em queixaré, perquè ningú es queixa, per tant, jo em queixo. Em queixo de la gent que escup a terra, de la Renfe, dels que paguen el bitllet de tren, dels polítics, que això sempre queda bé, queixar-se dels polítics. Hola, sóc l'Òscar. Jo el Javier. Jo el Xavier. Us farem una demostració de les cates. Un, dos, tres, quatre. Dels avis maleducats, dels hipòcrites, de l'Opus Dei. Em queixo dels pantalons de la Marta Masdeu, dels nens petits, dels lladres de bancs i dels que es queixen, que sempre es queixen. Un, dos, tres. Em queixo de la gent que es pensa que la tele ha d'estar tot arreu i em queixo dels jerseis del Jordi perquè no té raó amb els meus pantalons. Texans normals, vaja. T'explico un conte. Hi havia una vegada una nena que es deia Caputxeta Vermella. I un dia la seva mare li va dir que havia d'anar a portar un cistell a la seva àvia. Ja?
i va obrir la panxa del llop i va treure l'àvia i la caputxeta. El conte ja s'ha acabat. No, és molt llarg el conte, bé. Em dic Eva i cantaré una cançó. Yeah, the voice I hear inside my head, the reason that I'm singing, I need to find you, I gotta find you. Hola, em dic Joan Flores, sóc de Lleida i vull contar un acudit. Dos gitanos que estan jugando al ajedrez. Peón 4 rey, peón 4 rey. Alfil 5 caballo, alfil 5 caballo. I l'altre gitano diu, jaque mate con el caballo, jalate mate con la fragoneta. You're the peace I need on me, the song inside of me, I need to find you, I gotta find you. Ja està. Res més, ja he demanat prou per avui, eh que sí? Que todo vaya bien y acabe todo bien. No s'acaba. Vint